Marta acaba de viatjar de Lisboa a Barcelona i quiere visitar uno de los museos más importantes de la ciudad, el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Como todavía no coneix aquesta ciutat, te pregunta com llegar al museu. M'agradaria molt visitar el Manac. Com s'hi va? És una mica lluny d'aquí i pots anar amb el metro fins a la Plaça d'Espanya, després cal agafar un autobús que surt de la mateixa plaça fins al museu. No s'hi pot anar a peu sortint del metro? Sí, però queda una mica lluny cal pujar per les escales que hi ha al final de l'Avinguda Maria Cristina, amunt cap al Palau Nacional. Quanta estona s'ha de caminar? 10 minuts o un quart d'hora. Ah, no és gaire temps. Me n'hi vaig a peu. Gràcies i a reveure. Ara, escucha i repite. M'agradaria molt visitar el Manac. Com s'hi va? És una mica lluny d'aquí i pots anar amb el metro fins a la plaça d'Espanya. Després cal agafar un autobús que surt de la mateixa plaça fins al museu. No s'hi pot anar a peu sortint del metro? Sí, però queda una mica lluny. Cal pujar per les escales que hi ha al final de l'Avinguda Maria Cristina amunt cap al Palau Nacional. Quanta estona s'ha de caminar? 10 minuts o un quart d'hora. Ah, no és gaire temps. Me n'hi vaig a peu. Gràcies i a reveure.